Sant Llorenç de Morunys, estem en una masia per celebrar el 40è aniversari tant del Xavi Tossos com meu, i hem vingut en aquest paratge tan magnífic del Solsonès i pensem quedar-nos tot el cap de setmana per fer una barbacoa i després per fer una miqueta de musiqueta per la nit, etc. Seguirem informant, però aquí comença. Hem sortit a fer una excursió, estem ara mateix debatent perquè no acabem de seguir o de saber com dimonis segueixen les marques. Seguim la ruta número 2, aquest elenco de persones, i després anem a comprar la carn. Sembla que ens tancava les coses. No, no. No he dit res. Tenim el Xavi que corre molt. Agafa l'aigua. El grup passa Jo, Xavi. per davant nostre. Marcos, en 2 minuts l'hem fet. Està fet això, tio, està fet. Està 2 minuts hem marxando ja, tardat, marxando, nen, marxando con bien de carbón. Òscar, com es nota que hem après a fer carbó? Barbacoes a casa, tio, passa factura. La fusta aquella petitona que hem tallat? Xavi, partidari encara de l'assecador? Sempre. Gent El concreta. Xavi diu que no sou partidaris de les noves tecnologies. Això posam? Trobes a faltar les nenes? No. Home, no, perquè es cremaríem per aquí. Marta! Tenim a Flores, també. Tota la jovenalla ha vingut. Adéu. Vamos, Xavi. Vots a favor de secador. Quita, hombre, quita. Mira, mira. Quita, hombre. Mira, mira. Quita, hombre. Ens hem de rendir a l'evidència, l'assecador va molt bé. Sí, molt. He tornat a la casa després de sopar, a Sant Llorenç de Morunys. Hem fet un descobriment. Han vingut el Roger i el Ferran Jordi. Anem a saludar-los. Voleu saludar-los? Aquí els trobareu. ¿Qué tal la tirada? Hombre, pensaba que no vendría. Campiolones, campiolones. Roger i Ferran Jordi s'incorporen al gruix d'aquesta expedició amb carinyo i alegria per part de tothom, que el rep amb tot tipus de parabienes. La